Val? Vale, eh? 3. 1, 2, va. Tenim uns 3 nois aquí dalt a les campanes. Saludeu, Albert, Jaume, saludeu. Ells anaven tocant campanes que han anunciat les matines, vale? Ara, junt amb les campanes i els grallers, tots ens podeu acompanyar, tocarem el baljota junt amb les campanes. Intentarem que soni igual que les campanes. És un repte, això? No s'ha fet mai. Sempre hi ha una primera vegada. Doncs ara, amb l'aigua, signe de vida, farem aquest rebateig, aquesta benedicció a tots.